en vigor per quan les empreses públiques i que per tant treballen públicament, tot el món ho veu, d'aquells que nosaltres en principi no acabem de saber, encara que tot el món el veiem treballant, quines són les seues relacions laborals concretes. I això el que han fet ha sigut, atenent al nostre dret d'accés a la informació com a regidors del plenari, fer una pregunta. Hem preguntat per ells al plenari. De totes formes, tots sabeu que aquelles persones que tenim una vinculació, que tenim o que tenien una vinculació i que cobrem una nòmina de l'Ajuntament de Gandia és una nòmina pública. Cadascú pot accedir a les dades perquè això és una dada pública, no és cap cosa que no es puga enseñar. ¿Qué tipo de respuesta esperan ahora ustedes de parte de la gente del Partido Popular ante esta denuncia que ustedes están realizando, ¿no? ¿De quién entienden? Esta denuncia que están realizando ustedes, esta gente que está enchufada, ¿qué respuesta esperan de parte del Partido Popular? Es decir, es algo que la gente en general, la gente de a pie común siempre se queja de los enchufes, ¿verdad? Me parece correcto en este caso que se denuncie para buscar transparencia. Digo, de todas maneras, ¿cuál es la expectativa de ustedes de respuesta de parte del gobierno en estos momentos, ¿no? Ante esta... No, però la primera cosa a la que aspirem és, com a mínim, que no es mentisca a la gent. Que no se pot estar llançant missatges permanentment d'estalvi, d'austeritat i de retalls en les despeses, d'assessors, de contractats i de més, i no ser cert. És la primera per començar. A nosaltres ens agradaria que totes aquestes coses no tingueren que ser nosaltres que ens traguem a la llum, sinó que efectivament existira una llei de transparència que obligara a fer-ho d'una manera més o menys sistemàtica. I ja el que seria ja absolutament extraordinari és que d'una vegada per totes hi haguera un control real, que tots sapigueren on estan els límits d'aquest tipus de coses, perquè el que no hem criticat nosaltres mai, perquè nosaltres hem estat en el govern i també han hagut personal de confiança o personal eventual, això no ho hem criticat, sempre que estiga justificat. Si tu li sumes el fet de les mentides públiques i la falta de justificació de tanta gent és quan la cosa comença a no ser massa raonable. I aspiraríem a això, a que una vegada per totes ens assentàrem i tancarem una espècie d'acord sobre quins són els màxims. Però no és que tinguem molta esperança, això és el que ens agradaria, no és... Però és que hi ha diferents formes de fer política, hi ha diferents maneres d'entendre la política i de fer política. Per tant, nosaltres el que li hem demanat moltes vegades al Partit Popular, com diu Josep, és que quan un té una forma de fer política, ha de ser valent d'explicar quina és la seva forma de fer política. I si vol tindre 60 persones contractades a dit, ha de ser valent a l'hora de dir-les. El que no pot és amagar darrere d'ajustos econòmics que sols afecten els grups de l'oposició o que sols afecten a treballadors de l'Ajuntament, funcionaris o interins, no pot amagar darrere una excusa particular. Per tant, el que nosaltres demanaríem, primer que tot transparència, i en el cas que no arribara a aquesta transparència per part del govern del Partit Popular, que fora valent de dir que és d'una altra forma de governar i d'una altra forma de fer les coses, però que no mentisca a la ciutadania, que diga les coses com són. Hi ha alguns casos en els que, independentment de la vessant política que nosaltres puguem donar-li, com a ciutadà és absolutament intolerable. No se pot eixir a dir públicament que hi ha una rebaixa en el cost polític dels assessors perquè s'ha acomiadat a 2 persones, per exemple, concretament dels que n'hi havia com a personal de confiança, fer una roda de premsa sobre això, intentar fer creure a la gent que és cert i a l'endemà mateixa les 2 persones estan treballant en empreses públiques o contractats directament per l'Ajuntament per una altra via. Això no pot ser. Respecto a la firma del notario del gobierno, lo que comentábamos anteriormente, yo considero que también se ha incumplido esto, porque ¿cuántos casos de familiares se han contratado, que sean familia o vinculado a la candidatura del Partido Popular? Ahí teniu el llistat, i veieu vosaltres mateixos quins són els càrrecs que tenen dins del Partit Popular. Vosaltres sabeu, com bé diu Zoa, que el Partit Popular va signar ante notari que no hi hauria cap contractació de cap persona vinculada directament a cap persona que hi haurà. Ahí estan les conclusions. Això és la gent que nosaltres tenim contrastada, que estan cobrant o bé de l'Ajuntament de Gandia o bé de les empreses públiques, per tant. Nosaltres
torno a insistir perquè em sembla molt important. Com veieu, hem fet esment fonamentalment de les vinculacions que fonamentalment són membres de l'executiva local del Partit Popular, membres de la llista electoral del Partit Popular o, efectivament, familiars de membres de la llista electoral o membres de l'executiva local o de l'executiva de noves generacions del Partit Popular. Això és el que nosaltres critiquem. Critiquem, a més, sobretot lligat a la mentida de l'Estat. Perquè, clar, algú podria dir, home, per ser militant o membre de l'executiva local del Partit Popular no se pot treballar. No, evidentment que se pot treballar, però no se pot emmascarar aquesta realitat i estar en una dinàmica permanent que únicament tinguin accés a determinats llocs de treball que el poden complir perfectament qualsevol ciutadà, aquells que tenen una relació directa en el partit. Altra cosa diferent és allò dels personals de confiança i tal. Evidentment, si una persona, si tu estàs en el govern, vas a, com a personal de confiança, agarraràs aquella persona a la que li tingues confiança, evidentment, i també, sobretot, si van a fer un paper polític. Per això nosaltres no discutim la seguatria. El que sí que discutim és que el número sigui excessiu i que se'ns vulgui mentir dient que no existeixen.